El següent pas és enviar coses des del rerefons al frontal. Per a fer-ho, afegiré aquí alguna nova propietat. Posaré un comptador. Aquest comptador... M'agafo això. I aquí tinc els mètodes a implementar. Vull posar un comptador que tingui aquesta visibilitat des del QML. El seu getter serà ncomptador i el seu setter serà setComptador. Tenim un senyal que es diu comChange. Per tant, hi posarem un nou senyal. I també li posarem una propietat privada que sigui el número enter mncomptador. Anem a implementar aquestes dues funcions, aquests dos mètodes. Copio, faig un split side by side i aquí anem a posar el rerefons.cpp. Posem aquí aquests dos nous mètodes de la classe rerefons. Ara això en retornarà mncomptador i tinc el setter el que em farà serà que mncomptador sigui igual a nc i aquí el que li farem serà fer un emit conforme entre més cmpt changed. Per tant, ara tenim que jo vull enviar aquest valor cap al QML. Per fer-ho, faré servir un temporitzador i que actualitzi un nou slot, mètode slot, que li diré actualitza. Ara me'n vaig al constructor i li posarem que volem un QTimer. Li posarem dintre del constructor que el que volem fer és instanciar que a l'inici mncomptador sigui igual a 0, posem aquí un nou temporitzador, que el que ens faci sigui que cada 50 mil·lisegons ens enviarà un senyal de desbordament, timeout, que ens anirà al slot actualitza. Per tant, ens manca posar l'slot actualitza. Posem que aquest slot actualitza és de la classe rerefons i el que farem serà que aquest comptador l'anirem incrementant i quan sigui més franquescent tornarà a 0 i tenim que ens emet que hi ha un senyal que ha canviat. Anem a veure si això ens segueix compilant. Veig que sí, i el que voldria seria que el QML rebés aquest senyal. Per a fer-ho me'n vaig al main QML i aquí dins, dintre de rerefons, el que faig és posar on control espai i veig que tinc el senyal comptador canviat. Quan això succeeixi, el que vull és que surti per la consola que controla el QML doncs la variable que li hem dit que era ncomptador. Per tant, tornem altre cop al QML i li posarem aquest valor.
això com funciona. I veiem aquí sota que ens va posant números de 0 a 100. Ara que voldré serà això, connectar-ho amb aquesta barra de progrés.